Parc Natural dels Ports, membres d'Agents Rurals i del Ministeri de Medi Ambient han fet el marcatge de 3 polls de duc i d'un exemple d'adult. L'accés als nius és una de les tasques més complicades i les realitzen agents especialitzats en escalada i la protecció de la fauna. El projecte, emmarcat dins del Pla de Conservació de la Biodiversitat, s'ha dut a terme per Vidri Natura i Endesa. Amb aquest marcatge es vol aconseguir un seguiment dels ducs per a veure com es comporten en les diferents etapes de la seva vida i poder posar mesures per a reduir la seva mortalitat. Gràcies a aquest seguiment s'ha pogut saber que les principals causes de mortalitat d'aquesta espècie són els raticides, la caça, la col·lisió i l'electrocució en línies elèctriques. Aquestes aus que s'alimenten de rosegadors tenen més incidència en zones on hi ha molts conills. Per a fer aquest estudi es recopilen dades a través d'un emissor que porten els ducs durant un any de la seva vida.